sé que a mi em diuen sempre que des del cim del Montcabrer, en els dies clars, s'endivinen les illes. Avui s'endivinen, avui és un dia clar, perquè avui les Illes Balears, des del cim del Montcabrer o des d'ací, s'endivina molt més clar. Jo, en nom de tots vosaltres i en nom de la gent del grup Baladre, volem donar la benvinguda a uns murers que no coneixíem. Estos murers que tenim ací al costat són gent fidels a la seva terra, són gent que estimen molt el seu poble, que es diu Muro, són gent que han arreplegat l'herència dels seus majors i l'han fet seua per a transmetre-la als que venen darrere. Són la gent de Muro de Mallorca que tenim ací al costat. Jo ho penso estos dies que la cosa funciona així com si visquérem en una casa i haguérem decidit tombar una paret. I darrere d'aquesta paret s'haguérem trobat que la casa és el doble de gran i té el doble de llum. Un Muro avui ha crescut. I un fort aplaudiment vos demane per a la gent de Muro de Mallorca. I crec que el millor és també donar-los la benvinguda d'una manera com ho sabem fer en Baladre, que és cantant. Anem a fer una versa.
Sí, ja està obert. Ara sí, ara vos deixem que se ho passeu bé, que disfruteu i veureu quina alegria. Ronda del Gebelí de Muro, de Mallorca. Bones tardes a tots, siau benvinguts. Rebel·la del Gebelí va sorgir l'any 1977 a partir d'un grup de persones interessades en conèixer, recuperar i divulgar els nostres balls, música i cançons populars. El seu fundador fou Marc Pons. L'agrupació va tenir la seva època d'esplendor cap allà als anys 80-90. Rebel·la del Gebelí representà Mallorca per 3 vegades a les mostres internacionals folclòriques. El primer lloc de Mallorca on participà fou Palma, a la Llonja. Després a Sóller, Bunyola, Inca i Felanitx, entre altres. Varen viatjar a Menorca, a Eivissa, França, Ciutat Real i Cadis. Després de gaudir de moments meravellosos, hi va haver una etapa de decadència durant uns anys. Però gràcies a un grapat de persones que mantenien viva l'il·lusió pel nostre ball, l'any 2003, a la tradicional rebel·la de Sant Antoni, es tornà a sentir el so de la guitarra i les cançons típiques de Rebel·la del Gebelí. La procedència dels nostres balls és molt diversa. De Pollença vàrem agafar el fandango pollencí. El coll oliva prové de Sóller, diferents jotes apreses dels nostres predins i persones majors que antigament es ballaven a les matances i festes familiars. Rebel·la del Gebelí, actualment, participa activament de les diferents festes del poble, Sant Antoni, Sant Joan, a través de la Conselleria de Turisme amb el programa Un hivern a Mallorca. Viatjaren a Múrcia, Mulà, i avui som aquí, a Muro del Coll, perquè aquest poble pugui conèixer el ball típic del nostre poble que és Muro, i que, al igual que vosaltres, celebram les festes de Sant Antoni el dia 17 de gener i Sant Joan Baptista el dia 24 de juny. Després d'aquesta breu introducció, començarem l'acte d'avui. Molt bona vesprada, bon vespre. Bé, repetir que estan molt contents de ser aquí. Després d'haver ballat aquesta jota de Muro, en el nostre poble de Muro, seguim amb la jota de Sant Francesc. Sant Francesc és el patró de la fira, una de les fires més importants que se celebra després de Pasco i que té molta repercussió del món dels pagesos. Així és que jota de Sant Francesc.
seguidament us ballaran una altra jota, la jota de la potada. Moltes gràcies. Molt bé, després d'haver ballat aquestes jotes, un ball tan arrelat a tota l'illa de Mallorca, li seguim i canviem de ritme amb els boleros. Els boleros, curiosament, arriben a Mallorca a través de València. És una cosa molt curiosa. I agraden molt a la pagesia i queden molt arrelats. Així és que, a Muro, de tan arrelats que varen quedar, se'n varen fer 3. I ara ballarem els primers boleros mallorquins. continuació barballaran una altra jota molt arrelada dins les Illes Balears. Es diu la jota mallorquina.
Moltes gràcies. I Muro, el nostre poble, està, si mireu un mapa de Mallorca, està situat a la zona nord. Això fa una cosa, també té molta zona de pla, on hi ha molts de sembrats, i també té les muntanyes a prop. L'agrupació de Muro també ha tingut molt de contactes amb sonadors i balladors pollancins, i amb ells vàrem aprendre aquesta dansa, que és el fandango pollencí. Molt bé, i a continuació, jota sebastiana. Una jota que té dues peculiaritats. Primera, els punts que fan els balladors, que són les típiques traves de Muro. La trava és un punt que s'ha conservat només en el poble de Muro. Crec que és una cosa molt interessant que per la diversificació de cultures que tenim, que a damunt que un poble se conservi un punt és una cosa molt interessant. I a més la ballaran dos membres fundadors de la rebel·la, que és l'amo Marc i na Cati. Au, idò, jotes sebastianes.
fem 3 boleros i ara vos ballaran els segons, sempre en punts diferents. I a continuació, una altra variant del bolero, que són les boleres, un ball més pausat que el bolero anterior, que fins i tot l'arxiduc Lluís Salvador, un visitant de les nostres illes, ho recalquen el dia Balearen. Se ballaven els boleros i les boleres, així és que anem de boleres. Que vos ballaran el copeu matancer, ball típic mallorquí que antigament se ballava quan a les cases de Mallorca i Menorca se feien les típiques matances. Veureu que entre els més petitons se n'ha colat un de granat. No ho veus, no? Jo crec que se mereix un aplaudiment d'aquests petitons perquè són el futur de la nostra cultura i de les nostres tradicions perquè no se perdin. A veure. Ja que ho sigui bé i amb tu, doi,
Moltes gràcies. I a continuació, una jota de xeremies. Una jota una mica especial. Us heu fixat que els balladors sempre miren en els ulls a les balladores? Això sabeu per què és? És perquè en el ball tradicional de Mallorca comanda la dona. A casa vostra no sé qui comanda. A casa nostra també per tots comanden les dones. Vosaltres també o no? Sí, o no? Comanden les... Pot dir si hi ha violència i tot això, però comanden les dones, no? I doncs el ball de Mallorca, curiosament, comanden les dones. Per això el ballador ha de mirar i sols mirant en els ulls ha de saber els punts que li farà la balladora. Podreu veure en aquesta jota, ja que són punts improvisats, i a més una altra tradició de Muro és que mai s'ha perdut ballar en el so d'aquests instruments que escoltareu ara, que són una colla de xeremies. Au, idò, jota de xeremies. Vos he dit a la breu introducció que a Muro celebraven les festes de Sant Antoni, igual que aquí a Muro del Coll. Ara a continuació seran pare i filla que vos ballaran la jota de Sant Antoni. Torio,
Molt bé, i com han dit abans, Sant Antoni és una festa molt important, molt arrelada a tot Mallorca, a tot Menorca, a Eivissa, i avui ara veient aquesta senyera que hem penjat aquí darrere, que nosaltres a Rebel·la també sempre, a tots els nostres actes, li penjam una bona senyera, com a símbol que érem un país, o no? Una corona d'Aragó, on se parlava un mateix idioma, hi havia mateixes mars, hi havia mateixes tradicions. I jo sempre ho dic que Sant Antoni hauria de ser el patró dels països catalans. Agradi o no agradi? O no? Això ha estat el plis-plas aquest que mos heu donat. Que m'acosta molt xerrar-vos, el plis-plas aquest. Veuràs tu. Bé, doncs, xerrant d'amor, per tots els que ens agradi fer d'amor, bolero de l'amor. Seguidament, una altra jota. Jota rabiosa.
seguidament mos ballaran un fandango, en aquest cas el fandango menorquí. Molt bé. I després d'aquest fandango, molt agradat de Silla i Menorca, seguim amb els tercers boleros ballats per el futur, per els més petitons. Boleros mallorquins.
Moltes gràcies. I el pròxim ball que segueix és en Toni Moreno, un bolero. Però abans volia comentar-vos dues cosetes molt peculiars, sobretot de la nostra manera de vestir. Jo li demanaria dues parelles que sortissin aquí al mig, dues senyores i dos pagesos. Vinga, Joan. Dos pagesos. Molt bé, molt bé. Res, que vull que vegeu, vos fixeu una mica en l'indumentari que duim. Primera, en els homes, aquests calçons típics que se diuen calçons amb bufes. M'eixampleu-los un poc, així, veus? Són com un calçó amb falda, se diuen calçons amb bufes, molt bé. En Tomeu va vestit de senyor, una roba molt més adornada, i en Joan va vestit de pagès, una roba ratxada que se solia emplear per fer feina. Molt bé. Després tenim les senyores aquí davant, com veus, la pagesa i la senyora. La prenda més destacable seria la que duen en el cap, el rebosillo, cosa que fa molt típiques a les pageses de Mallorca. I després també les faldes de damunt i les faldes de davant. Molt bé, un aplaudiment per aquests balladors. I seguim amb en Toni Moreno. Molt bé, la pròxima jota, la jota d'Escolomé. Escolomé és un barri del nostre poble de Muro. I aquesta jota té una petita sorpresa, que té una coreografia una mica més especial. Avui doncs, va de jota d'Escolomé. Moltes gràcies. I després d'aquesta coreografia més rabiosa, seguim amb un altre bolero, bolero de l'Escandelari, que també és rabiós, sobretot perquè els balladors fan uns salts, uns bots molt lloables. Així és que, bolero de l'Escandelari.
tot el que comença acaba. Estem molt contents d'haver fet aquest intercanvi i l'hem intensificat molt, la veritat. Hem begut molt de plix-plaix, fem moltes de coses junts, la veritat. Hem après melodies, vosaltres també n'heu après qualcuna de nosaltres, i mostra d'això, vinga, músics de Baladre, pugeu cap aquí, que anem a fer un parell de temes junts. Aneu-vos col·locant, així. Bé, el ball que ve ara és la bullanguera. La bullanguera és un ball improvisat, sols una parella està al mig de la plaça i se van intercanviant les parelles. Molts visitants de les nostres illes són els que denuncien que aquest ball és així. De George Sand, que va escriure un hivern a Mallorca, l'Escritor Lluís Salvador, parlen d'aquest ball vitanc i alegre. Així és que ha anat de bullanguera.
momentet que no es menegi ningú. Perquè crec que això no pot acabar així. Nosaltres hem preparat una cosa perquè s'enduguen a Mallorca i vam estar pensant què preparar, què fer, què regalar. I dius, bueno, podien endur-se oli, podien endur-se un poc de plisplany, no? Que dia però aquestes coses es poden comprar. I vam pensar en regalar-vos una cosa que és de les que més estimem. Hem pensat en regalar-vos la nostra música. Saló? Ahí trobareu allò que ens han legat ací al nostre muro els nostres majors. Estan les partitures de la dansà, de Palacio, de les d'Alacant, la jota, el fandango. I jo crec que ja que estem i hem estat ballant-se en aquests dies, algunes podrien ballar-se en alguna, no, Pere? Què tal si fem la jota de muro? Quina fem? Quina jota de muro fem? La d'ací o la d'allà? Anem a fer la jota de muro d'ací primer? Vinga, jota de muro. Una cosa mentre es poseu. Volia confirmar-li a Pere una cosa que estava dient adés, que era que efectivament aneu arreglant-se, posant-se com vulgueu, perquè Pere estava dient que a Mallorca els balladors han de mirar els ulls de les balladores. A nosaltres ens ensenyava la Titin Torera i el tia Antoni, els nostra gent que hi ha faltat, ens ensenyava a ballar i es dia que la balladora mana i el ballador ha de seguir la balladora. I esta jota, la jota d'ací de muro, es balla en parella, cada parella al seu aire. Per tant, avant, jota de muro. Sí,
fem? Pere, quina voleu que fem? Home, mana, ara podríem fer la jota de muro nostra de Mallorca. Jota de muro de Mallorca. Endavant. Bones tardes, morers, moreres. Volia dir unes paraulotes, jo crec que si encara me dono un poc de ritme, a vegades me surti millor. Estem encantats de ser aquí, m'ho rebut molt bé. A la fi s'ha fet possible, gràcies a vosaltres, perquè heu estat els que heu donat la primera passa, i ha estat molt important que fos una associació culturals. Segurament serà productiu, els ajuntaments se posaran en contacte, serem més institucionals, farem aquest agermanament més institucional, que és cap allà on anem, no? Poder fer un agermanament així com toca. Una altra cosa que volia dir, jo fa uns anys, sempre quan m'han dit quant d'habitants té Muro, Pablo, jo he dit sempre que som 7.000. Avui, com ha dit en Moixino, hem tomat una paret, l'hem fet un poc més gros, i a partir d'ara som de 7.000. Així és que visca Muro, visca els morers. Ha crescut un poquet, per dir-ho. I què millor que acabar cantant. Que la sabeu, el tio Pep, ells també. Vinga, tio Pep.